Benvinguts a una nova temporada dels Com Podcast. Com ja sabeu, Com Podcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món de la investigació o les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona i de Terres de l'Ebre tenen a explicar. I en aquest primer Com Podcast de la temporada us parlarem del banc de sang i teixits, perquè tothom el coneix, però també sabem com realment funciona. Doncs avui ho descobrirem així, que per explicar-nos en profunditat el banc de sang i de teixits tenim amb nosaltres el director i la coordinadora del Camp de Tarragona i de Terres de l'Ebre, en aquest cas el doctor Albert Soley i la doctora Núria Vilanova. Benvinguts. Gràcies. Com dèiem, benvinguts, nova temporada de Com Podcast, i sabem que aquests dies esteu força enfeinats perquè aquesta setmana, divendres 16 de setembre, arranca una nova marató de donació de sang. Sí. De forma resumida, com aneu? Bé, doncs patint una mica, no? Perquè és una marató que la fem en dos dies, encara estem una mica en pandèmia, i serà el divendres 16 i el dissabte 17, tot el dia, de 9 a 9. I bé, doncs animem a tothom que ens escolti, que vingui, que encara hi ha moltes reserves per omplir, i tenim les reserves al Banc de Sang i Teixits molt baixetes, i ens anirà molt bé, doncs, aquesta marató per poder omplir-les després de l'estiu, que sempre ens fa patir. Més endavant tractarem en més profunditat aquesta marató, que com tu deies es farà en dos dies, el dia 16, divendres i 17, però comencem, doctor Soley, per qui no ho conegui, que crec que és una cosa que tothom ja coneix, què és el Banc de Sang i Teixits? Bé, el Banc de Sang i Teixits és una empresa pública que es basa en, com diu el nom, ser el Banc de Sang. Tot va començar als anys 90, en què Catalunya, cada hospital tenia el seu banc de sang propi, i van decidir homogeneïtzar-ho tot i que tot es centralitzés en un lloc, perquè no podia ser que cada hospital tingués els seus propis donants, les seves pròpies transfusions, i havia de ser una cosa més comunitària per tothom. No? Uh-huh. I és per això que es va crear als anys 90, i a partir d'allà, van veure que la sang tenia èxit, van veure que es podia ampliar, i va ampliar-se a teixits i altres productes. Núria, a Tarragona esteu ubicats a l'hospital de referència, que en aquest cas és l'Hospital Joan 23, però també treballeu al voltant de tot el territori, oi? Sí, nosaltres cada dia ens desplacem, anem, doncs ens desplacem i facilitem els donants, no? Anem als pobles, empreses, instituts, universitats, intentem apropar-nos per facilitar els donants que donguin sang, i a part estem també a l'Hospital Sant Joan de Reus i a la Verge de la Cinta Tortosa. Si parlem pròpiament de matèria, la donació de sang, en què consisteix, doctor Soley? Bueno, és una cosa molt senzilla. Senzillament, doncs, una persona pot anar a qualsevol lloc de donació, ha d'emplenar una entrevista. L'entrevista, el que farem és mirar que aquesta persona no tingui cap problema per la donació per ell mateix, ni cap problema que pugui provocar a la persona que rebrà la sang, i si tot és correcte, doncs entrarà a donar sang, se li traurà una bossa de sang i ja està. Després hi ha un refrigeri per beure líquid i menjar alguna cosa, i ja està. El procés són uns 15 minuts, més o menys. La pregunta és evident. Qui pot donar i quantes vegades pot donar? Això que molta gent ha sentit sempre, no pots donar fins a no sé quantes vegades, si tens un pes o... Aclarim-ho. Sí, és molt fàcil donar sang, sempre ho diem, no? Tothom que vingui, pregunti, els professionals que estem fent les entrevistes, perquè a vegades pensem que no podem donar, i és molt fàcil. Tothom que es trobi bé de salut, entre 18 i 70 anys, si es dona que no estiguis embarassada, bé, hi ha uns requisits, però a vegades això, es pensem que no podem donar, i sí que podem donar. Sempre diem, veniu, pregunteu, que segur que tenim una sorpresa. Potser la cara o la vessant més coneguda del Banc de Sang és la donació de sang pròpiament, però més enllà d'això també n'hi ha d'altres, oi, de donacions? Ui, n'hi ha moltes. Fem de 5 cèntims. Sí, doncs. només començant per la sang. La sang es divideix en diversos productes. Vull dir, pots donar només sang, sinó també pots donar plasma, uh-huh, o pots donar plaquetes. Pots donar els tres productes. Però a part, també hi ha l'opció de donar moll d'os, que això en principi és un procés bastant més llarg, i en principi el primer dia que vens a donar moll d'os només et treguem un tub de sang. En tot cas, ja explicaríem al donant que vingués a donar moll d'os, que això és pels trasplantaments de moll d'os que poden necessitar pacients amb leucèmies. Uh-huh. Després hi ha tot el tema de les embarassades i a les gestants, en què les gestants també poden donar sang de cordó umbilical quan neix el nen. També pot donar placenta, que la placenta també es fa servir per, sobretot per fer col·liris. I per acabar també poden donar llet materna quan hi hagin parit a les mares. O sigui, hi ha bastanta cosa a donar. Per altra banda, també tenim les donacions de, podríem dir, de post-mortem, no? El cas en què pacients que ja estan en mort cerebral i que no hi ha res a fer, doncs també se'ls pot treure els teixits, no? Que per això ens diuen banc de sang i teixits. I allà, doncs,
ens podem treure tendons, ossos, us podeu imaginar tot i més. Exprimim els donants fins al màxim. Home, com ha de ser. Si tornem al que seria pròpiament la donació, jo vaig al banc de sang, dono sang, i per mi el circuit ja s'acaba, però a partir d'aquí quin és el circuit que s'estableix? Bé, doncs vens al banc de sang o les campanyes que anem, no?, amb les unitats mòbils, dona sang i llavors aquesta sang a Barcelona, tenim una furgoneta cada dia de la sang que diem, que venen a buscar-la aquí i se l'emporten a Barcelona. A Barcelona tenim la central i allí és on doncs, la fraccionen, l'analitzen i la distribueixen a tots els indrets, a tots els hospitals que tenen necessitat i demanen, fan la comanda cada dia. Quina quantitat de sang s'extreu a un donant? I ja ho has comentat abans, no? Però quina mena d'usos se'n poden extreure? Bueno, la quantitat sol de ser, per fer-ho res i curt, mig litre. No s'aprofita el mig litre perquè a part que es fan anàlisis per estar segurs que no hi hagi cap incompatibilitat entre el donant i el receptor, però és que es ve mig litre de sang. I els usos, doncs, com he dit, es separen tres parts, la sang, el plasma i les plaquetes. A comentar, però, que el plasma té més intríngulis, perquè el plasma es pot fer medicaments amb ell. De fet, hi ha pacients amb malalties que necessiten immunoglobulines que estan dintre del plasma, pacients que necessiten factors de coagulació que estan dintre del plasma i que es treuen a partir d'aquest plasma. Si parlem de les donacions, quantes donacions diàries farien falta per poder tenir uns nivells i unes reserves adequades? I alhora, com es fa aquest càlcul per dir, doncs, en necessitem tantes? Bé, això és una història que tenim de fa anys ja i que més o menys és unes 1.000 donacions que necessitem a l'any, al dia, perdó. Cada dia necessitem, per les necessitats, no?, de tots els hospitals, per poder fer transfondre tothom que ho necessiti. Són unes 1.000 donacions al dia. Per això ens hem de moure i hem d'anar a tots els indrets que puguem per poder aconseguir que la gent vingui a donar. Hi ha èpoques de l'any en les que són més necessàries que d'altres o fluctua? Bé, hi ha èpoques de l'any que patim més, no? Quan són, doncs, Nadal, Setmana Santa, a l'estiu, perquè doncs, ens relaxem tothom, no anem a donar sang perquè, evidentment, doncs, fem vacances i no pensem en això i nosaltres patim molt aquestes èpoques. Per això, ara, quan surts d'un estiu, ens va molt bé fer campanyes així grans com maratons per poder omplir aquestes reserves que tenim a dia d'avui molt baixetes. Darrerament també havíem conegut que Banc de Sang ha impulsat una altra mena també de projecte, que en aquest cas són les transfusions a domicili, si no ho tinc mal entès. Com funciona? I vosaltres entenc que ho dou a terme també aquesta pràctica? Bueno, sí, aquí també ho fem. Això és un projecte que va començar arrel de la pandèmia. Abans de la pandèmia no existia, però clar, per arribar a la pandèmia es van tancar molt les portes a tot arreu i es van tindre que buscar maneres de fer les coses diferents. I una cosa que es va mirar va ser intentar transfondre pacients que, en vez de, que no vinguessin a l'hospital perquè tindrien risc d'agafar el Covid, doncs que es poguessin transfondre a casa. I això va començar, va ser un projecte iniciat sobretot a Barcelona, a Terrassa i a Vall d'Hebron, si no m'equivoco, va començar. I aquí vam agafar un pelín més tard, però vam començar sobretot va iniciar a Reus, però ara ja ho portem també a Joan 23. Joan 23 i Reus són els centres de la província que ho fan. És un procés que requerim de l'ajuda de l'hospital, perquè de fet qui transfon és l'hospital, l'unitat d'hospitalització a domicili, se'n diu, no?, que se'n van a les cases a transfondre i nosaltres estem de suport darrere en què els hem format per saber com ho han de fer i els hem ajudat amb tot. Comentàvem abans que la gent a les donacions acostumen a respondre, però sí que és veritat que quan són temporades de vacances, període estival, Nadal, que davallen. És un exercici important el recordar la necessitat d'aquestes donacions al llarg de tot l'any, oi? Exacte. Demanem sempre això, no?, que el donant sigui fidel, que no s'oblidi. Quan anem de vacances, l'Emma, per exemple, d'aquest estiu, no?, viu i fes viure. Doncs vés de vacances, es disfruta, però també dona una mica de sang i dona vida i qualitat de vida a qui ho necessiti, no? I doncs, nosaltres tenim un equip de promoció que estem tot el dia pendents i intentant això, no?, que les reserves les tinguem als nivells òptims per poder abastir tots els hospitals. Ho comentàvem tot just quan arrencàvem aquest podcast, que anàvem feinadíssims divendres 16 i dissabte 17, Marató a Tarragona. Explica-nos una miqueta quins objectius us heu marcat i si algú vol donar sang, com ho ha de fer, a on ha d'anar, explica'ns una miqueta què teniu en ment o quins són els objectius.
Bé, per poder donar sang a la marató, doncs tenim una web, donarsang.gencat.cat, bueno, la web de totes les campanyes i hospitals, i la gent es pot apuntar allí. I nosaltres sempre ho diem, encara que pel que sigui no t'has pogut apuntar, perquè jo què sé, no et funciona l'ordenador, no m'ha anat... Tu passa igualment, perquè segur que hi ha un forat i podrem donar sang, que és important que s'apuntin, perquè així, doncs, a veure, estem una mica encara amb pandèmia, amb el sentit de que no volem aglomeracions, volem que el donant que vingui se senti còmode i que vingui, que no tingui persones esperant i de seguida pugui donar sang. Per això diem apunta't, però si per algun motiu o altre no s'ha pogut apuntar, que vingui igualment, que segur que hi ha un forat per ell, i més en la marató, que tenim un desplegament de lliteres i de personal perquè sigui tot molt fluid i puguin marxar molt contents. Entenc que també un esdeveniment com aquest és tot un repte a nivell logístic i també de personal, oi? Sí, sí, és un repte total. Pensa que Tarragona, a més, és la ciutat amb més donants en un dia que han vingut. Doncs vam arribar a tenir, no ho sé, 1.700 persones en un dia. 1.700. T'estic parlant de fa uns quants anys, però, clar, en un dia jo crec que és la marató més gran de Catalunya, d'Espanya, d'Europa, jo diria del món, perquè jo no he sentit mai que en un dia vagin 1.700 persones a donar sang, i Tarragona ho han aconseguit. I llavors volem que sempre sigui aquest referent, no? Que Tarragona, doncs, vinga, seguim amb la pandèmia, dius quin objectiu tenim. Clar, no tenim aquests objectius tan agosarats. Intentem, doncs, que vinguin molta gent, però, bueno, ho hem partit en dos dies. Esperem que vinguin, doncs, 700, 800 persones. Ojalà tinguem aquestes xifres i puguem incrementar aquestes reserves tan baixetes. Quants professionals treballareu aquests dos dies per dur a terme aquesta marató? Bé, doncs, bastants. No els hem comptat, però, sí, però no sé, doncs, una trentena, jo crec, sí, que deuen anar. Sí, jo crec que sí. Més metges, sí, infermeres, administratius, tenim un desplegament, sí. Més camilles, doncs, lo normal en una campanya, quan anem, posem 6, 9... De fet, demanem ajuda a Barcelona perquè el nostre personal no és suficient. Ha de vindre personal de Barcelona ajudant-nos perquè no donem l'abast. Interessant, doncs, el desplegament que hi ha. Sí, sí, sí. Doncs ja ho sabeu, el divendres 16 de setembre i 17, dissabte, us esperem a la marató de donació de sang del Banc de Sang i Teixits. Doctor Albert Soler, doctora Núria Vilanova, director i coordinadora, en aquest cas, del Banc de Sang del Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre, moltíssimes gràcies per apropar-nos a tot el que s'amaga i tot el que hi ha darrere del Banc de Sang, i esperem tenir-vos de nou en un podcast ben interessant. Gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. I als qui ens escolteu i ens veieu, ens tornem a veure en un podcast ben interessant la setmana vinent. A reveure!